El monte està situat a Keystone, a Dakota del Sud. El monument és de 5,17 km². Fou proclamat Monument Commemoratiu Nacional el 3 de març de 1925. Entre el 4 d'octubre del 1927 i el 31 d'octubre de 1941 va ser realitzat. El monument va ser construït a través de Cuthon Burglum i 400 treballadors més. El monte representa els primers 150 anys de la història dels Estats Units. En aquest monument, a l'esquerra de tot, és George Washington. Al seu costat trobem a Thomas Jefferson. El següent és Theodore Roosevelt. I per últim, a la dreta, veiem a Abraham Lincoln. Aquest monument apareix en bastantes pel·lícules. Una d'elles és Spider-Man 2, que apareix en una escena des de lluny. També, en un dels episodis del laboratori de Dexter, trobem aquest monument i veiem com les dues figures de George Washington i Abraham Lincoln surten en moviment. Finalment, també he vist que apareix en un dels capítols dels Simpsons. Jefferson va ser tallat 2 vegades. Això es deu al fet que en els primers plans apareix a la dreta de George Washington, però l'arquitecte, 18 mesos després, va decidir que aniria a l'esquerra, de manera que va dinamitar el primer bust i va tornar a realitzar-lo.